L'avís groc activat avui a l'interior i nord de Mallorca. Ja hem arribat a Sa Pobla als 35 graus. 37 graus a Maria de la Salut o també a Inca. I com veus, en aquests moments el cel està completament destapat, amb pols en suspensió. Fa molta basca també arran de mar, amb humitats relatives ben elevades. I dels 35 graus que tenim a Sa Pobla, anem a Palma. A Palma la temperatura ha arribat a pujar fins als 30. Ara n'hi ha 28, bufa l'embat i la humitat relativa és alta, entorn al 75%. Una situació, com veus, que convida a anar a la platja, en aquest redol de les illes, amb aquest embat que bufa i amb una temperatura de l'aigua de la mà que avui ja supera els 25 graus i mig. I també arran de mar, Sant Antoni de Portmany, avui matí trobàvem una situació molt plàcida. La situació marítima ben tranquil·la, feia poc vent a primera hora. Ara bufa de llebeig. La temperatura a Sant Antoni ha arribat a pujar avui fins als 30 graus i ara hi ha un 60% d'humitat. Bon dia, placidesa. Avui a punts d'Eivissa i de Formentera ha pujat una mica la temperatura i s'ha enfilat en alguns redols del nord d'Eivissa fins als 32 o 33 graus. Fem un repàs ara, així com començàvem la jornada, avui amb una baixada de les temperatures, especialment a punts de Formentera i Eivissa. De fet, a Sant Antoni, d'on eren les darreres imatges que us mostràvem, avui la mínima havia baixat fins als 18 graus. També baixava, per exemple, cap al sector d'Eivissa. Avui Eivissa ha estat de 17 i ahir parlàvem d'una temperatura mínima que havia estat de 24 graus. L'anomalia de temperatura d'aquests 17 graus estan per davall 2 graus del que és habitual per l'època. Sant Joan de Labritja, a nit encara fa fresc, 14 graus de mínima. A Formentera, Camarí, 20 graus de mínima. Es Mercadal han baixat fins als 21, també a Ciutadella. I avui trobam la temperatura mínima més elevada de les illes, o una de les més elevades de l'arxipèlag, a Cala Ratjada, ha estat de 24, 3 graus per damunt del que és habitual per l'època de l'any. Tot això amb una situació de boires. Avui a primera hora s'han format a punts de l'interior de Mallorca, però també hi ha hagut boires marítimes. Fixeu-vos, des de Son Serra de Marina, visibilitat totalment reduïda, no es podia veure les serralades del Llevant. Badia d'Alcúdia, boira com a protagonista, però també a l'interior de Mallorca, a Porreres, en aquest cas, i també des de Manacor. Una boira que també ha fet acte de presència a Palma. Eren més núvols baixos, no era, aquests núvols no tocaven terra, així tot també núvols com a protagonistes a primera hora, igual que a la badia d'Alcúdia i també al nord de Menorca. Havien aparegut aquests núvols baixos, aquestes boires que deixaven totalment reduïda la visibilitat. Des de Cala Sant Vicenç, aquí destacam la bona situació marítima que tenim al nord de l'arxipèlag. Atenció, perquè a partir de dijous canvia totalment aquest temps, aquest bon temps a la mà que hi ha al nord de les illes. Des de Cala Morell també podem veure aquesta cala amb total tranquil·litat, igual que l'illa d'en Colom, a Menorca, el cel gairebé destapat, i acabem a Son Saura, imatge de paradís, amb aquesta situació a la mà tranquil·la i el cel totalment destapat de just fa una estona, en temperatura que s'ha enfilat en aquest redol fins als 31 graus. I des de Son Saura anem a Mallorca, cap a la zona de la badia d'Alcúdia. I també hi trobam una situació tranquil·la. Bufa ara l'embat, el cel com veus està destapat. La temperatura és de 28 graus, però fixeu-vos, la humitat relativa del 76%. Una situació, per tant, de molta basca en aquest sector del nord de Mallorca. Amb 28 graus, 76%, una xafogó, una basca que ens podria indicar entorn a 36 graus de sensació. I d'aquest sector de la badia de Pollença cap a Formentera. Han arribat alguns núvols, el cel està un poquet enterbolit en aquests moments a Formentera, la temperatura és de 29 graus i també, fixeu-vos, amb un 70% d'humitat. De Formentera anem a Menorca, ara mateix a Mó, i trobam el cel destapat, la temperatura que ja és de 31 graus, el vent bufa de component és amb un 67% d'humitat. I de Mó ara a l'interior de Mallorca, a Llumajor, també trobam la situació de cel totalment tranquil·la, 32 graus de temperatura, bufa una mica d'embat, 60% d'humitat. I anem a Calvià, la situació ara cap al sector polígon de Sant Bugadelles també és tranquil·la, el ponent de Mallorca, el cel està gairebé destapat, la temperatura ja s'ha enfilat fins als 33 graus, amb un
30% d'humitat en aquest sector. I aquí a la ratjada, un temps també molt tranquil. També hi trobem el cel destapat, però amb un 80% d'humitat i la temperatura de 28 graus. Molta basca, aixafogó o temperatures ben elevades a l'interior de les illes. En les imatges del satèl·lit Meteosat poden veure com a primera hora hi havia aquests núvols, aquestes boires a punts de dins la mar, però també dins a l'interior de Mallorca. En aquest cas, les boires han persistit bona part del matí, sobretot a dins la mar, i així com ha avançat el matí, cel gairebé destapat, exceptuant Eivissa i Formentera, que aquestes darreres hores han començat a arribar als núvols. Núvols que ara deixen el cel un poc més enterbolit cap al sector, tant de Formentera com també d'Eivissa. Demà encara no canvia gaire la situació. Estarà marcada encara per aquesta arribada de vent de component sud a l'entorn de les illes i per aquesta bombolla d'aire càlid com a protagonista de la situació. A partir però de dijous torna a canviar el temps amb una entrada de vent de component nord i aquesta llengua d'aire càlid s'ha d'anar traslladant cap a l'interior de la Mediterrània. Per tant, dijous tindrem una refrescada de les temperatures. De moment, avui a la baixa, perquè pati calor, però fixa-vos com tindrem aquesta refrescada de temperatures. És la previsió de temperatures a 1.500 metres, encara ben elevada, a 1.500 metres aquests dies ens situam amb una temperatura al voltant dels 23 graus. Demà tampoc no ha de baixar, és a partir de dijous quan comença a baixar a 1.500 metres i això se veurà reforçat també amb aquesta entrada de vent de nord, que sobretot dijous es notarà a punts del nord de l'arxipèlag. A partir de dijous, divendres, també el cap de setmana, el que tindrem és la temperatura que toca per l'època de l'any. Farà calor, però tampoc no tindrem o no patirem una calorada. De moment, avui cap vespre, allò que dèiem és que a Eivissa i a Formentera tindrem el cel mig ennigulat, mig enterbolit, temperatures més elevades i amb aquest vent que bufa en conjunt de llebeig. També a Mallorca, algun nigulet, més clarianes que nigules, vent de llebeig i temperatures més elevades cap a l'interior i també al sector del nord, amb màximes de més de 35-36 graus. Tenim aquest avís activat fins a les 7 d'avui cap vespre. I també a Menorca, una situació tranquil·la, amb vent que bufa del sud. Per demà, temps tranquil. A Eivissa i a Formentera tindrem un temps gairebé amb moltes clarianes, gairebé cel destapat bona part del matí. Qualque boira a primeres hores, després arribaran pinzellades de núvols alts, però en conjunt molta tranquil·litat i temperatures màximes de fins a 33 graus cap al sector nord de l'illa, o 32 graus les temperatures màximes cap a la banda, al sector del ponent d'Eivissa. A Mallorca, a primera hora, també pot tornar a aparèixer qualque boira i núvol baix, i els núvols mitjans i alts marcaran el temps bona part de la jornada. A partir de mig dia, primeres hores del cap vespre, el sol, les clarianes s'han de tornar a imposar. Així tot, encara amb pols en suspensió, en calitja, una sensació de basca, un dia lleig, demà podrien dir, pràcticament a tot l'arxipèlag. Temperatures sense canvis, tornarem a tenir valors que s'enfilaran per damunt dels 35 graus. A Menorca, també presència de núvols mitjans i alts, i a primera hora qualque boira, un dia marcat sobretot al matí fins a migdia per aquest cel mig ennigulat, més clarianes a partir del cap vespre i temperatures sense canvis, màximes que s'enfilen fins als 34 graus, per exemple, al sector del Mercadal. La situació marítima a tota la zona de la Mediterrània Occidental, vent de component sud de força 2 a 3, molt de redols de maró amb marejol cap al sector nord de les illes. I aquests propers dies, sobretot, significativa la baixada que tindran de la temperatura a Menorca i també a tot el sector nord de Mallorca, dijous, amb entrada de vent de component nord, que no esperam sigui gaire destacable. Divendres, la baixada de la temperatura es notarà arreu de les illes. Farà calor, però serà la calor que toca per l'època de l'any. I començarem el cap de setmana amb un temps bastant tranquil i temperatures estables. Ho deixem aquí. Bon dia.